Hola, nens i nens del Tide, com esteu? Esteu bé? Mireu, avui des de la meva casa vos contaré un conte, d'acord? És aquest. Això no és una selva. Esteu preparats? Anem a començar. Tot va començar un dia que na Paula va decidir dir que no. Paula, renta't les dents, per favor. No! Paula, vine a pentinar-te, per favor. No! Paula, menja'm els coberts, per favor. No! Tot el que li deia la seva mare, na Paula li deia que no. Des de les finestres de casa seva se sentien els crits que deien no, no, no. Dir que no a tot era genial per na Paula. Podia fer el que volgués. Paula, ordena'm la teva habitació. No. Paula, canvia't de roba, per favor. No. Paula, vés a dutxar-te. No. Veus? Na Paula feia el que volia. A tot deia que no. Paula, pots reconar el plat i dur-lo a la cuina, per favor, li deia la seva mare. I ella que li deia? No. Veus? Na Paula li dona de menjar en el seu canat també, la veus? Tot estava fet un desastre, però a ella li era igual. El seu petit caos li encantava. Paula, posa't el pijama, per favor. I què li deien a Paula? No. Paula, vés a dormir, per favor. No. Paula, aviat això semblarà una selva, li deia la seva mamà, després de fer-li un besito per anar a dormir. Veus? Mireu la seva habitació. És un autèntic desastre, però fixeu-vos bé, Un desastre total. Tot per en terra, calaixos oberts, trastos damunt del llit... Una autèntica selva. I llavors va passar el que mai na Paula s'hagués imaginat. Estava dormida i va notar un aire calent que la despentinava i tot. Resulta que era un lleó. S'havia colat un lleó a la seva habitació i estava dormint i els seus ronquits, clar, feien que na Paula sentís d'aquella escalfor tan forta. Pareixia una tempesta. Ho veus? Se va espantar tant que va sortir de la seva habitació i va pegar una portada. Mare meva, no se podia creure el que havia vist dins la seva habitació, però quan va sortir se va donar compte que no era l'únic no era l'únic visitant que havia tingut. Hi havia un grup de tocants a de fora que cridaven i feien un renou espantós. Feien... Mare meva, no crideu així, deia na Paula. Però els ocells no li feien gent de cas i seguien fent aquell renou tan horrorós. Na Paula, espantada, que ja no podia més, va anar corrents a l'habitació dels seus pares. I quan va arribar allà, sí que no s'ho esperava mai. Se va trobar una família d'ossos que se posaven i toqueteaven totes les coses de la seva mamà i del seu papà. Se posaven els seus collars, les corbates, els tocons, se pintaven els morros. Na Paula va començar a cridar, què feis aquí? Tot això són les coses de la meva mamà i del meu papà. Deixeu-les. Però aquells ossos no li feien gens de cas. Seguien a la seva, tocant les coses dels seus pares. Na Paula no se'n podia venir i se'n va anar corrents cap en el bany. I quan va arribar en el bany, sabeu el que se va trobar? Se va trobar una hipopòtama enorme dins la seva banyera, emprant el seu sabó, emprant la seva esponja, el seu gel, totes les seves coses. I sabeu, el més fort, que se va ficar de dins i mireu bé aquí. Clar, era tan grossa el que va començar a espanyar la banyera. Na Paula només cridava i li deia, però què fas aquí? Què fas aquí? Reemprats la meva banyera. Això és meu. I l'hipopòtama no li feia ni cas. Ella seguia allà amb el seu bany d'espuma, la, ben tranquil·la. Na Paula aquí ja
ja se va començar a posar un poc nerviosa i va anar corrents cap al menjador de casa seva. I allà segur que se va trobar un grup de ximpanzés que tocaven tots els seus contes. Però és que no és que les tocassin, és que les tractaven fatal. Les espanyaven. Na Paula se va començar a posar trista, nerviosa, ja no sabia què li passava. De voleu aturar de toquetear totes les meves coses? Però sabeu què passava? Que els ximpanzés no li feien ni cas. Na Paula ja no sabia què fer i va decidir anar ben aviat a la seva cuina, perquè a més li havia pegat un pat de gana. I quan va arribar allà, mare meva, un munter d'animalots havien invaït la seva cuina. La gelera, el rebost, havien tret tot el que hi havia en els calaixos. Na Paula ja estava molt nerviosa, va començar a cridar que per favor que aturassin de tocar les seves coses de la seva casa, que aturassin de tocar el seu menjar, els seus iogurts, la seva fruita, tot, per favor. Ja no podia més na Paula. Però sabeu què va passar? Que no li feien gens de cas. Na Paula va anar corrents a la bugaderia i ella ja se va trobar el que ella mai de la vida s'hagués imaginat. Una cocodrila s'havia posat el seu banyador i les seves ulleres de natació. Però què fas? Lleva't les meves coses de quan vaig a natació. Són meves. Però a la cocodrila no li feia ni cas. Na Paula ja no podia més. Va decidir que era el moment d'anar-se'n de casa. Va començar a córrer a tope, cridant desesperada. Va obrir la porta de casa seva, va pegar una portada i va sortir. Però quan va sortir se va trobar el que mai se podia esperar. S'havia convertit tot en una selva. Estava ple d'animals per tot, de lianes, de vegetació. Mireu la cara de na Paula. Està estorada. Veus? Tot s'havia convertit en una autèntica selva. Llavors va passar una cosa increïble. Va veure-se reflexada a un llac on hi havia uns elefants que nedaven i va veure que li havia començat a sortir una coeta a la part de darrere de l'esquena. Mireu-la, mireu-la. Li està sortint com una cosa de moneda. Na Paula va començar a cridar. Va dir, això no pot ser, no pot ser. I va decidir començar a reconar totes les coses que estaven per mig. Va començar a reconar contes, desfresses, juguetes. Totes les coses que trobava per allà les anava reconant. Veus? El que va passar és que, clar, tenia tantes coses que reconar que na Paula va acabar supercansada, la veus? I se va quedar dormideta, ben dormideta, a davall d'un arbre. Estava espotonada de reconar. I després, al cap d'una bona estona, al matí següent, la seva mare la va despertar amb una besadeta, perquè sempre li feia una besadeta a la seva mama, abans d'anar a dormir i quan se despertava. I li diu, la seva mama li diu, bon dia, Paula, com estàs, carinyo, com has dormit? Na Paula se va posar supercontenta quan va veure la seva mama. I va fer així, a la part de darrere de l'esquena, se va tocar i va veure que no tenia cap coeta. I la seva mama li va dir, Paula, que vens a berenar a baix. I na Paula, sabeu què li va dir? Sí, mamà, ara vendré a berenar, però primer vaig a reconar tot aquest desastre. I conte contat, conte acabat. I si vos ha agradat, picau de mans. Espero que vos hagi agradat. I espero també que vos serveixi per recordar que aquests dies que esteu a casa és important que tots col·laboreu en reconar en casa vostra. D'acord? Preciosos i precioses. Un beso supergran. Fins aviat.